Dorothy Hodgkin neix al Caire, perquè el seu pare era un alt funcionari britànic, i com sabeu els britànics s'han ocupat gairebé tot el món. I en realitat ella s'educa amb la seva germana a la vora de Londres. Ja és una noia que de jove té una gran curiositat científica, una noia molt independent, perquè ella veia els seus pares 1 o 2 cops a l'any, i arriba a Oxford, on entra al col·legi, a un college per noies, però on ella assistia a diferents classes, i encara hi havia professors que expulsaven a les alumnes de classe o no us feien cap cas. Fa la tesi doctoral a Cambridge, amb un cristal·lògraf molt curiós que es diu Bernal, un tio que no és gens tonto de cap manera, un tio, una mica, en anglès diríem peculiar, una mica original, tant per les idees polítiques com socials. En aquella època també està molt, en realitat, una tendència entre els científics d'estar a favor del marxisme, pertanyen al Partit Comunista i tal. Bé, ella torna a Oxford, i aquí a Oxford, que li han ofert una plaça amb uns diners, no cap cosa de l'altre món, ja veureu per què, li donen un laboratori claustrofòbic, està en un semisoterrani, al University Museum, és a dir, està fora del Departament de Química, l'University Museum, o sigui, al Museu de la Universitat, hi ha un tros del soterrani que està buit i li donen a ella, però té 2 nivells i està allunyat del Departament de Química. De totes maneres, veieu que pel fet de ser dona no té accés al menjador ni a les conferències científiques setmanals. Ella no pot anar al menjador de professors de química i bé, això no és una cosa tan estranya, a la Dorothy Hodgkin li passava igual, i tampoc pot assistir a les conferències científiques setmanals pel fet de ser dona. Per què és important que ella li donen aquest laboratori? Ja veureu per què. Això és el primer que us digui, que és la dona que en realitat se li ha de reconèixer el mèrit d'haver obert la cristal·lografia a molècules grosses. I això és important, perquè la primera molècula que va identificar estructuralment la cristal·lografia va ser el clorur de sodi. O sigui que veiem molt senzill. Anions clorur que cations sodi. Tot això va adquirir complexitat, però exigint uns mètodes de càlcul sofisticats. Això quan els ordinadors encara no existien. I llavors aquí tenim a la Dorothy Hodgkin que diu hem d'anar a les biomolècules, hem d'anar a l'estudi de les proteïnes. I això es dedica tota la seva vida. Publica l'estructura del colesterol, de la penicil·lina, això és importantíssim per després poder tenir penicil·lina sintètica, la vitamina B12 i la insulina. Fixeu-vos que comença a treballar amb la insulina l'any 1930 i publica la seva estructura l'any 1964. Però durant molts anys té la categoria més baixa de professor de la Universitat d'Oxford. Ella té 3 fills, es casa amb un historiador i l'home també és una persona molt liberal, molt curiós, viu molt temps a l'Àfrica perquè li agraden molt qüestions d'etnografia i passa molt temps a l'Àfrica. Precisament quan es comuniquen que té el Premi Nobel, ella està a l'Àfrica i no la troben, bé, m'allargaria, però costa molt, tenien 3 mesos a trobar-la, estava perduda per l'Àfrica. Però la seva filla havia comentat a les seves companyes de classe que a casa seva estava en un estat de crisi econòmica permanent, perquè ella cobrava molt poc, el marit estava per altres coses, per tant en aquella casa hi havia problemes econòmics. Aquí fixeu-vos amb les mans, ella tenia una artrosi deformatòria o un reuma deformatori, i això li apareix als 20 i pocs anys. Clar, quan ella li donen un laboratori que té 2 nivells i ha de pujar amb una escaleta de fusta i el difractòmetre està dalt i ha de pujar amb un cristallet, que això es munta sobre un fil de vidre molt prim, tot això per una persona que té una mobilitat o uns problemes de tacte i, en fi, de les seves mans, no és qualsevol cosa. Fins i tot ella va haver de fer modificar els comandaments d'aquest difractòmetre per poder-lo vallular, per poder-lo fer funcionar. Aquí la veiem parlant amb Linus Pauling, que també és una persona que ha fet contribucions a la química molt importants en el segle, al començament de la primera meitat del segle XX. Després de tots aquests mèrits i després que li hagin donat el Premi Nobel a d'altres persones que han reconegut, per exemple, Perus, que li van donar el Premi Nobel per l'estructura de l'hemoglobina i va dir, home, jo crec que primer li haurien d'haver donat a la Dorothy,
Però bé, clar, ningú diu que no. Doncs bé, el 1964 li donen el Premi Nobel de Química. Llavors, el que no passaria potser si fos un home, però diari britànic, Nobel Prize for British Wife. Molt bé. El laboratori té una atmosfera cordial, són en molts casos d'aquestes dones hi ha un grau potser una mica més elevat de convivència, d'ajuda mútua, de discussions en comú, de celebracions. Ella, com ja he dit, influenciada pel Bernal, té una sèrie d'idees polítiques, es fa membre de nombroses associacions pacifistes. No és estrany que, malgrat que sigui una científica de renom, quan arriba als Estats Units no la deixen bellugar de l'aeroport i ha de tornar endarrere. Fins que al final en Pau intervé i posteriorment pot arribar a assistir a congressos, si no, no podia entrar als Estats Units. Bé, mor a Oxford deixant un llegat científic